Era una nit d'hivern a Agramunt. Els carrers il·luminats per les llums de Nadal. I la sala de plens de l'Ajuntament era plena dels dòminos. Cada un d'ells, vestits amb els seus vestits de llençol i les màscares amb el nas punxegut que de tant en tant treuen l'ull a algú. Esperen amb entusiasme la reunió amb el rei Carnestoltes. Tots sabien que aquest seria un any especial, amb el carnaval del 2024 plantejat per ser el més bèstia de la dècada. Què passa, cabrons? Com esteu? Crec que la passada nit ens van passar amb el tequila. Ni que ho diguis, el puto tequila rosa sembla matarrates. Collons, que no ho sabeu, que això no fa per natres. Bueno, va, anem a començar. Passem llista, no fos cas que algun encantat no hagi vingut. Domino flautista. Present! Domino influencer. Voy a por todas. Carpetes. Per servir-lo, majestat. Domino farines. Algú sap on veig? Calla, que ahir el vaig veure. Va ser l'última persona que vaig veure el pa. Pot ser que estigui començant a preparar el carnaval? Perquè sabem com és aquell pai. Carpetes, ordre del dia. Sí, senyor. Primer punt, decisió del tema del carnaval 2024. Segon punt, pregs i preguntes. Espera, ha arribat un correu nou. Senyor rei, vingui a veure això. A l'atenció del rei Carnestoltes, su majestad, me temo comunicarle que hemos secuestrado a su amigo, el Harinas. Si usted llama a la policía, su amigo va a morir. Para rescatar a nuestro amigo tiene que colaborar con nosotros. Pónganse en contacto con nosotros por vídeo en la Deep Web para que le comuniquemos las demandas. Le recordamos por la seguridad e integridad de su amigo que por favor colabore con nosotros. ¡Viva México, cabrones! Atentamente, los secuestradores. Què collons és això? Què putes acaba de passar? Qui collons són aquesta gent? Què foten amb el Farines? Podés perquè toco molt bé la flauta. No. Vols callar, que no ho veus? Que potser ens han segrestat el Farines i que estàs fent el rol com sempre. Espera un moment, que encara hi ha més vídeo. Si ustedes quieren la prueba de que tenemos al Farines ahí, está mi tío, tienen ese cabrón. Rey, que tienen segrestat! Rey! Pues per mi ja se'l poden quedar. No! Però si el Farines es quité la clau del nostre carnaval! No li podem donar l'esquena així com així! Hem de plantar cara amb aquest tipus! Però, joder!
una solució per recuperar el Farines. Sense ell el carnaval no serà el mateix. Vinga, Dominos, alguna idea? Vinga, va, comenceu a pensar. Jo proposo intercanviar per 1.000 quilos de cebes. Però pareu, pareu, pareu. Si té un valor molt important, el podríem intercanviar per 4 tauletes de torró del nostre poble. El de xupa-xup, el de dònuts, la merda aquella de pernil salat i... Espera, espera, me falta un... I el de ceba, collons! Home, una cosa, i li podem afegir 2 tiquets pel sopar de divendres que aquesta gent segur que no es perd mai una festa. Cagón d'ene, quin seguici de Dominos més ben parits que tinc. Bueno, vaig a trucar amb aquests desgraciats, a negociar, a veure que mos tornen a Farines. Bueno, a veure, Cigalero. Tenim una proposta per fer-te i canvi del Farines. A veure, t'oferim 1.000 quilos de cebes, un lot de tarrons dels mestres d'Agramunt i 2 tiquets pel sopar de divendres. Sembla bé, té poca cosa no tenim més a oferir-te, la veritat. Ándale, güey. A veure, güey. Esto está muy bien la propuesta. Pero, ¿cómo es eso per aquest tron de carnassa? Queda massa just. Si voleu tornar a veure el vostre amic el Farines... No vamos bien. Para. Heu de convertir la vostra vila en el millor carnaval de les Terres de Ponent. Ándale, viva México! I la temàtica, clarament, ha de ser Mèxic. ¡Espavilé! Collons, quina feinyada. Només mos queda una setmana. Si volem recuperar el Farines ja podem treballar perquè hem de convertir la vila en el millor carnaval mexicà del món. Tot deu a treballar. Ándale, güey! Ándale!